Martina i Pol són els noms que més es van posar als nadons nascuts al llarg del 2020 al Camp de Tarragona. Representen un 15,6% i un 18,8% dels més de 4.000 nens i nenes que van néixer l'any passat. En el conjunt de Catalunya, Marc continua sent un any més el nom de nadó més freqüent i Júlia es manté al rànquing per quart any consecutiu. Tanmateix, i segons l'Institut d'Estadística de Catalunya, els naixements han disminuït en un 5,9%. Una tendència a la baixa que a Catalunya s'arrossega des del 2020 però que durant l'últim any s'ha vist accentuada per la crisi sanitària. De fet, al mes de desembre, 9 mesos després de l'inici de la pandèmia, la caiguda dels naixements es va situar en un 20,1%. Altres dels indicadors que continuen baixant des de fa més de 10 anys és l'edat en què les dones tenen el seu primer fill. Si l'any 2008 se situava als 29 anys de mitjana, aquest 2020 ja ascendeix als 31 anys. De la mateixa manera, també ha disminuït el nombre de fills per dona, que ha passat de l'1,53 a l'1,20.